Avui us presento el joc Age of Empires 3, l'era de los descubrimientos. És un joc que va sortir l'any 2007, no sé quin any es va publicar aquí a Espanya, però el joc ha estat publicat l'any 2007, té gairebé 10 anys, i actualment és un joc, diguéssim, descatalogat. Encara es poden trobar algunes còpies en algunes botigues online. Jo aquesta la vaig adquirir fa un parell de mesos en una botiga online, però en principi el joc, diguéssim, ja no es reedita. Fa poc em van treure una nova versió als Estats Units, una versió, diguéssim, amb components encara més millorats, una versió cara, val $100, i el nom canvia. Li han canviat el nom per Empires, The Age of Discovery, i li han tret el nom de la marca Age of Empires 3. Perquè, de fet, el joc, més que l'ambientació, l'estètica, l'ambientació temporal, no té tant a veure amb el videojoc de Age of Empires. És el mateix autor, Glendovers, que també va fer un joc anterior, no tan bo, que és sobre el Age of Mythology. El primer que vull comentar d'aquesta entrega són els components del joc. En primer lloc, veieu que el tauler és enorme, és un tauler molt gran, no tant perquè hi hagi moltíssimes coses en el taulell, sinó perquè hi ha moltes regions. Com podem veure, tenim tota Amèrica, Sud-amèrica, Amèrica Central i Amèrica del Nord, dividida en diverses regions, i per tant s'hi col·locaran moltes figures. És un joc on acabaran havent-hi moltes miniatures al mapa i per això han necessitat fer un taulell, diguéssim, molt gran. Els components estan bé. A mi personalment l'estil artístic del joc, el disseny m'agrada visualment aquest estil així com una mica retro, semblant... Bueno, té un estil semblant al videojoc, no? Amb les il·lustracions. A part del mapa és bonic, és funcional, els components estan bastant bé. Les monedes són molt agradables al tacte, tenen aquest tacte, fan aquest so com les de Ciudadeles, els doblones. I les miniatures estan prou bé. Aquí les tenim, són tot miniatures de plàstic, d'acord? Tots els jugadors tenen un munt de miniatures. I a més n'hi ha de diversos tipus. Aquí tenim, per exemple, el soldat, que porta una escopeta. Tenim aquí, per exemple, el missioner, que és el doble de gran que les de més miniatures. També tenim el capità, amb el seu catalejo, el mercader, i dels que n'hi ha més de colonos, que són la unitat bàsica del joc. L'únic inconvenient que tenen aquestes miniatures, home, no són super detallades, són normaletes, i quan n'hi ha moltes posades al taulell a vegades costa molt diferenciar quines miniatures són. Perquè, per exemple, el mercader i el colono s'assemblen, el soldat i el capità també s'assemblen, a vegades tenen aquest problema. Els vaixells aquests estan bastant ben fets. Jo crec que en general el joc, els components justifiquen els 65 euros aproximadament que val aquest joc. Com us he dit, encara el podeu trobar en algunes botigues online i el trobareu això, 60, 65 euros, 70 potser. El joc en principi a tendes físiques valia 70 euros, però es pot trobar online per 65. La qüestió és, val la pena aquest joc, 65 euros? Doncs mireu, és un joc molt semblant al Mission Planeta Rojo, en el sentit de que bàsicament en el Mission Planeta Rojo nosaltres posàvem astronautes en naus espacials i els enviàvem a Mart per colonitzar i aconseguir els recursos i tenir la majoria en els territoris. Aquí és molt semblant. Anirem col·locant els nostres colonos en diferents espais d'aquí, que faran diferents coses, i els enviarem al Nou Món per colonitzar-lo, aconseguir els seus recursos i ser els que aconsegueixin més punts de victòria tenint la majoria a cada regió. El que passa és que aquest joc és com una versió gamer, una versió, diguéssim, més dura del Mission Planeta Rojo, perquè realment aquest joc té bastanta més xitxa, ja que hi ha moltes opcions i, a més, les miniatures, cada miniatura té unes capacitats. Com funciona el joc? És molt senzill. Bàsicament, nosaltres tenim aquí a la columna dreta hi ha tots els jocs on podem posar els nostres personatges. En aquest sentit és una mica joc de col·locació de treballadors. Agafarem els nostres colonos i els col·locarem allà on vulguem, depenent del que vulguem fer. Cada torn tindrem 5 colonos, d'acord? Començarem amb 5 colonos. Colonos és el que n'hi ha més, que n'hi ha 30. I de les altres miniatures n'hi ha poquetes. Perquè, com ja ho veurem, nosaltres, per aconseguir miniatures, diguéssim, especials, el soldat, el missioner, etc., el que farem serà que els colonos es converteixin en aquestes unitats. Les formarem perquè es converteixin en especialistes, que es diuen, ja que els colonos per ells mateixos no fan res, absolutament, no tenen cap poder. Mirem ara les diferents opcions que tenim aquí en el taulell. En primer lloc, aquí tenim l'ordre de torn, que l'he posat a l'atzar, he fet com si fossin 3 jugadors.
I a sota hi ha la part d'iniciativa. Aquí nosaltres posarem el colono depenent en quin lloc vulguem jugar a la següent ronda. Per exemple, diu, mira, jo posaré el colono aquí. Això vol dir que en el pròxim torn jo seré el tercer en jugar. Però a canvi em donaran 3 doblones. En aquest joc no és fàcil aconseguir diners, i els diners són importants ja que es poden gastar per aconseguir coses guais. Per tant, una manera d'aconseguir diners és posant-te, diguéssim, més cap al final de l'ordre de joc i a canvi aconseguiràs diners. Aquí ja fins al número 6. Aquest joc només pot jugar fins a 5 jugadors, però què passa? El joc està pensat per jugar fins a 6. El que passa és que no et ve una bossa amb miniatures per ser jugador, ja que això era una espècie de promoció per la gent que reservava el joc. Llavors, si aconsegueixes, diguéssim, miniatures, o agafes cubs o qualsevol cosa, es pot jugar el joc fins a 6 persones, està pensat per jugar 6. De fet, la nova versió incorpora fins a 6 jugadors, però aquí només tenim miniatures per a 5. Per això surt aquell número 6 allà. Què més? Després tenim aquí el port. Al port hi col·locarem els nostres colonos que vulguem enviar a regions del mapa que ja estan descobertes. Si veiem el mapa veurem que totes les regions tenen aquestes fitxes. Aquestes fitxes vol dir que aquesta regió encara està per explorar i que hi ha natius. I aquesta fitxa ens indica quants natius hi ha, quants natius hem de matar per poder conquistar aquesta regió. Llavors, al principi del joc, l'única regió que tenim lliure és del Carib, que històricament és la primera regió que es va conquistar i la que es feia servir com a pont per accedir a les altres regions d'Amèrica Central, sobretot. Per tant, tots els colonos que posem al port, que per exemple en podem posar un aquí, aquests colonos al final del torn aniran a parar al Carib. Com podeu veure, hi ha espais fins a l'11, però amb una partida de 3 jugadors es tapen aquests espais al 10 i a l'11 per fer-ho una mica més apretat, perquè hi hagi menys espai. Els jugadors aniran posant un per un els colonos en els espais. Quan estiguin tots plens ja no es podran posar més gent al port. Molt bé. Una altra opció on podem posar el nostre colono és aquí, a les mercancies. Aquí tenim les mercancies que hi ha disponibles, d'acord? A part de les que aconseguim conquerint les regions sense explorar, podem comprar mercancies aquí. Les mercancies serveix perquè si nosaltres fem lots de mercaderies iguals, podem aconseguir doblones i al final del joc ens donen punts de victòria. Per tant, és una forma d'aconseguir diners i d'aconseguir guanyar el joc és aconseguint mercaderies. La primera persona que posa el colono aquí és la primera en escollir. I al final del torn es reposen les mercaderies. L'altra opció és la de transporte marítimo. Aquesta opció només té una finalitat, que és aconseguir el vaixell. El vaixell és una mercaderia comodín. La pots fer servir com si fos qualsevol mercaderia i d'aquesta manera pots completar lots de mercaderies utilitzant el vaixell. S'emporta el vaixell que al final del torn tingui majoria aquí. Però la majoria no només significa que tingui més miniatures. Per exemple, aquí posa que en aquest cas, si tu col·loques d'aquí un mercader o un capitán, val per 2. Per tant, pot ser que tenint menys miniatures aconsegueixis la majoria gràcies a mercaderos o capitán. Per tant, és una lluita per aconseguir aquest vaixell. Això pot semblar una tonteria, però al final del joc, tenir vaixells d'aquests per fer com a comodins et permet fer lotes que et donen punts de victòria que poden decidir la partida. Per tant, s'ha d'anar en compte que no hi hagi una persona que s'estigui important tota l'estona aquests vaixells. Què més? Avances. Això sí que és típic d'Age of Empires. Hi ha 3 èpoques en el joc, 3 eres. I a cada època hi ha una sèrie de tecnologies disponibles que nosaltres podem comprar per millorar, com per dir-ho d'una manera, la nostra civilització, d'acord? Perquè cada personatge, cada jugador representa una civilització. Els de color vermell són els anglesos, els blaus són els francesos, els grocs són els espanyols, etc. Les tecnologies són cares, perquè, per exemple, nosaltres comencem amb 10 doblones la partida i una tecnologia de l'època 1 ja val 10 doblones. Són cares d'aconseguir, però són bones. Fan coses molt bones i és important anar-la comprant durant el joc. Per exemple, aquesta d'aquí et diu: aquesta et permet que a cada torn tinguis un soldat més a l'hora de descobrir territoris. O si no, aquesta d'aquí, que et permet un capità gratuït en el panel de descubrimiento. Aquesta que et proporciona 5 doblones a cada torn, etc. A més, aquestes tecnologies són permanents. Una vegada l'aconsegueixes, la sents tota la partida. Per tant, serà important comprar-ne perquè et donaran bons beneficis.
Després tenim el panell de descubrimientos. Les persones que posem aquí són les que enviarem a les regions sense explorar. Això no vol dir que les haguem d'enviar al mateix torn que les posem, perquè nosaltres en podem anar acumulant i al cap de, jo què sé, un parell de torns, quan en tinguem moltes, enviar-les. El capità val per 2, com si tinguessis 2 persones més, i el soldat et permet aconseguir bonus. Perquè què passa? Quan tu poses 3 persones aquí, en aquest cas jo tinc, per exemple, 2 colonos i un soldat. Això són 3 persones. Al final del torn tu dius, bueno, doncs jo aquestes 3 persones les enviaré, per exemple, a Nueva Granada. Això d'aquí. Sí? Els envio aquí. Ara m'enfrontaré als natius. Revelo aquesta carta. D'acord? Si jo tinc els mateixos o més soldats, més unitats, que els natius que hi ha aquí, guanyo. En aquest cas guanyo perquè tinc els mateixos. Mato els natius, aconsegueixo la bonificació per haver conquerit aquesta regió, que en aquest cas són 2 doblones i 5 punts de victòria, i a part, si he fet servir un soldat, que l'he fet servir, aconsegueixo una bonificació extra de 2 doblones. De manera que aquesta regió ja està explorada. Si queda un colono meu, d'acord, per indicar que aquesta regió l'he explorada jo, i els altres es retiren. A partir d'ara, quan nosaltres posem gent al port, també podrem escollir Nueva Granada com a una destinació, ja que és una regió descoberta i qualsevol persona hi pot venir. Qualsevol persona. En el moment en què hi hagin 3 miniatures en aquesta regió, per exemple, imaginem que el jugador blau hi posa aquí 2 persones, en el moment en què hi hagi 3 miniatures passen 2 coses. Qui tingui més miniatures s'emportarà el recurs d'aquesta regió, la fitxa, en aquest cas, de cacau, i a més, aquesta regió puntuarà al final de la tercera època, a l'hora de saber qui s'emporta els punts per la majoria del territori. Mentre aquesta regió no tingui com a mínim 3 fitxes, aquesta regió no puntua, és com si no servís per res. D'acord? I la primera persona que descobreix una regió deixa un colono aquí per indicar que l'ha descobert ell. Molt bé, seguim. L'altre panell, especialistes. Això serveix per crear especialistes. Si tu col·loques, per exemple, aquí, el missionero, a la casilla de missionero, al final d'aquest torn, aquest colono es converteix en un missioner. I aquest missioner el tindràs disponible al següent torn i el seguiràs tenint fins que el gastis amb alguna acció. Els especialistes no es queden per sempre, sinó que els has d'anar creant, però són valuosos. Per exemple, el missioner té una cosa molt guai, que és que el missioner, quan arriba a una regió descoberta, per exemple, l'envies a Nova Granada, el fet d'enviar allí, automàticament, tu hi col·loques un colono, perquè representa que converteix a la població, no? Per tant, fixa't, tu només tens una fitxa, i el fet d'enviar un missioner fa que automàticament hi tinguis 2 més, i per tant, aquesta regió ja aconseguiries el cacau i a més ja seria puntuable. I el missioner es quedaria aquí i comptaria com una persona. Per tant, el missioner és útil. Després tenim el mercader. El mercader, que és aquest paisano d'aquí. El mercader simplement compta com un colono més, val per 2 a l'hora de decidir qui es queda amb el vaixell, i quan el mercader va a parar a una regió que ja està descoberta, automàticament, pel fet d'arribar en aquella regió, et proporciona 5 doblones. Per tant, una font d'ingressos al mercader. Aquest d'aquí, el soldat. El soldat, el que et val per 1, et permet guanyar les bonificacions quan conquereixes un territori i a més et permet matar altres jugadors. Per exemple, si el jugador blau té un soldat aquí, d'acord, com que té un soldat a la mateixa regió on el vermell té altres miniatures, ell després pot declarar guerra i per cada soldat li pot matar una miniatura enemiga. Per exemple, dius tu, doncs, tinc un soldat, et mato un missioner. Sí? I d'aquesta manera redueixes el nombre de miniatures que té l'altre. Per això serveixen els soldats. I per últim, el capità. El capità, bàsicament, el que fa és que et val per 2 a l'hora de guanyar el vaixell i et val per 2 a l'hora de descobrir, cosa que és bastant interessant. No fa cap altra cosa a part d'això. I si resulta que els altres jugadors t'han ocupat l'espai que tu volies, sempre pots posar-lo aquí i pagues 5 doblones per fabricar qualsevol especialista. És una mica car, però si tens moltes ganes de tenir un especialista i t'han pres el lloc, doncs ho pots fer servir. I per últim tenim el panell de guerra. El panell de guerra, si tu col·loques el colono aquí,
És per dir, molt bé, doncs en aquella regió que tinc uns soldats, doncs li mataré colonos o altres unitats a un altre jugador. O pots declarar una guerra total, per la qual has de pagar, i amb la guerra total, en totes les regions on tinguis soldats, mates a les altres persones. No hi intervé molt la guerra en aquest joc. La guerra no és un gran sistema per guanyar punts de victòria. Més aviat és un sistema per reequilibrar les coses. Si veus que algun jugador s'està anant massa o veus que un jugador domina massa uns territoris, amb la guerra ho reequilibres, però realment tu no guanyes res per guanyar. Tu quan li mates unitats a l'altre, tu no en treus cap benefici, no et dona punts ni et dona doblones, simplement et serveix per eliminar miniatures de l'altre i que no tingui tanta majoria, d'acord? La guerra és un factor més, però no és ni molt menys un factor determinant en aquest joc. No és guerreja contínuament. És una més de les opcions que tens. Una vegada tots els jugadors han col·locat les seves miniatures, els 5 colonos i l'especialista que puguin tenir, es resolen aquests efectes que he comentat, començant des del primer fins a l'últim. I s'avança un torn. Quan s'avança un torn es reposen tecnologies si se n'han comprat, es reposen perquè n'hi hagin 5, es reposen les mercaderies, es donen doblones en el cas de que algú tingui lotes de mercaderies, es proporcionen doblones per la posició on estiguis a iniciativa, es torna a posar un vaixell aquí, etc. I així se segueix. I es van subseguint els torns i cada vegada van apareixent hi ha més miniatures en el mapa. Eventualment acabaran descobrint-se, depèn del nombre de jugadors, però normalment s'acaben descobrint totes les regions. Algunes poden ser hardcores, per exemple, aquesta d'aquí, mira quants natius tenen. Hi ha moltes peces d'aquestes, d'acord? N'hi ha més, aquí es posen a l'atzar, vull dir que pots... Clar, és una putada, perquè tu no saps quants natius hi ha. Llavors dius, què faig? Acumulo molts colonos aquí a los descubrimientos i els envio tots de cop? Si n'envio molts i després resulta que només hi havia 2 paisanos, he desperdiciat colonos. Però si n'envio pocs i després resulta que no aconsegueixo vèncer, tots se'n van, tots moren i jo no aconsegueixo conquerir la regió, que és una putada, és com haver perdut el torn. Per tant, és una mica aquest factor de fins a on arrisco, no?, a l'hora de voler conquistar. Al final del tercer torn es puntuen totes les regions on hi hagin almenys 3 miniatures. Qui té més miniatures en aquella regió guanya 6 punts. I el segon, que en té menys, en guanya 2. Sí? Es torna a fer una puntuació al final de la 6a edat i una altra puntuació al final de la 8a edat. Es compten també els punts de victòria que es pugui tenir per les fitxes de bonus i es compten també els punts de victòria que et donen els lotes de mercaderies al final del joc. A més, una vegada tot el mapa hagi estat descobert, totes les regions siguin descobertes, nosaltres podem seguir col·locant miniatures aquí i aleshores descobrirem altres parts del món. Aquí tenim cartes que representen altres regions del món, d'acord? I que és el mateix. Tenen natius. Normalment aquestes cartes extras són més difícils, hi ha més natius, és més difícil d'aconseguir, però a canvi també donen millors recompenses. Per tant, és una altra manera de guanyar punts i de guanyar doblons una vegada estigui tota Amèrica descoberta. Anar a conquerir altres regions del planeta. I al final de la partida, qui té més guanya. Ja està. Essencialment, el joc és senzill. Col·loquem els colonos al lloc on vulguem del mapa segons què volem fer en aquell torn, els posem aquí i intentem conquerir les regions i intentem tenir les majories en el màxim de regions possibles per aconseguir punts de victòria. El que passa que aquest joc té molta més xitxa que el Mission Red Planet, perquè tenim moltes més opcions, el fet de tenir miniatures diferents, els especialistes que tenen poders cadascun i donen molta més varietat, el tema dels avanços de les tecnologies que poden donar poders molt avantatjosos, si comprem bones tecnologies i ens gastem la pasta, d'acord? És un joc, en aquest sentit, diguéssim, més complex, més xitxa, més llarg. Aquest joc depèn del nombre de jugadors, però unes 2 hores i mitja, més o menys dura la partida, però no es fa llarg perquè sempre estàs involucrat amb l'acció, d'acord? Sempre a mi m'ha agradat molt, és un nivell més que el Mission Red Planet. El Mission Red Planet potser és un joc de jugar més sovint, perquè és més lleuger, té més interacció entre els personatges, més poteig. Aquest joc no té tant de poteig, sinó que tu competeixes amb els altres pels jocs, però tu una mica vas de la teva i vas a fer la teva estratègia. Hi ha guerra, però no hi ha una excessiva competència i un excessiu enfrontament. En definitiva, és un joc molt complet, col·locació de treballadors, joc de majories, fa moltes coses bé,
estèticament maco, molt agradable, té bona estratègia, és un joc que val la pena, és un joc que ha passat desapercebut perquè, diguéssim, és un joc que es va publicar fa molt de temps, és un joc que no s'ha tornat a reeditar, algunes botigues encara el tenen doncs, perquè el tenen en estoc, però no, és un joc que, almenys aquí, ha passat sense pena ni glòria. Jo només recordo haver-lo vist jugar un parell de vegades a les primeres fires que vaig anar de Granollers, ja fa com 5 anys o una cosa així, però és un joc que avui en dia no el veu jugar, potser també perquè és un joc doncs, potser una mica llarg per lo que avui en dia la gent juga, però ha valgut la pena, realment jo no les tenia totes, i més sent un joc basat en el videojoc penses, bé, no serà gran cosa, però després d'haver escoltat moltes bones crítiques i tal, em vaig animar a comprar-lo perquè m'agradava, diguéssim, l'ambientació i l'estètica, i realment m'ha agradat molt, val la pena. Jo crec que és un joc que podrien reeditar en una versió de $100 com la que han fet als Estats Units, superbèstia, però és un joc que realment el podrien reeditar perquè està molt bé. És un joc, diguéssim, que en quant a disseny no té errors, diguéssim, tot lliga bé, i el joc es pot fer més o menys lent, doncs, depenent també dels jugadors, de lo que pensin, no? I de les persones que juguin. Però en total, un joc que m'ha agradat molt. L'he de recomanar, Age of Empires 3.